15 de setembre del 2000, una assemblea a l'Auditori Felip Pedrell i una manifestació pels carrers de Tortosa vertebraven el naixement de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. El NUS i el lema «Lo riu és vida» han liderat la lluita per la supervivència de l'Ebre i el Delta. Aquella amenaça de transvasament va desaparèixer, però n'han vingut de noves. Enguany l'APD arriba a la majoria d'edat, un aniversari que vol convidar a la reivindicació i la reflexió. Que un moviment social que ja va assolir el seu objectiu, que era aturar el transvasament. O sigui que, en principi, l'any 2004, això se tenia que acabar. Però, menys mal que alguns van dir que això no ho veiem clar, vam dir, això no podem anar cap a casa. I a raïs d'aquí va ser quan vam continuar tots aquests anys. Els 18 anys per nosaltres representa com la consolidació del moviment, la consolidació i la maduresa del moviment social. És molt difícil que un moviment social aguanti tants d'anys i que aguanti d'una manera que la gent, quan li dius que toca fer alguna cosa, te respon. Creiem que el missatge és molt clar. Això no s'ha acabat. Això continua i continuarà. I nosaltres ens estem rearmant i ens estem reorganitzant i estem, d'alguna manera, consolidant-nos. I animem a la ciutat ebrenca a que no baixi la guàrdia, sigui quina sigui la circumstància política. Però també la celebració. S'han programat un seguit d'actes que començaran amb una gran festa d'aniversari el dissabte 15 a Tortosa. Al matí es repintarà el mural que acompanya el Pas de l'Ebre i a la tarda s'ha programat una jornada festiva i de debat al Centre Cívic Ferreries. L'endemà, diumenge 16, serà el torn de la Piraguada, ajornada pels problemes de cabal. A un preu de 15 euros, amb uns tiquets que es podran comprar també per internet, s'oferiran 195 places. Farem el mateix recorregut, perquè això tots els anys ha sigut el mateix, ens mantenem en el clàssic, ens trobem a les 9:45 a Xerta, parem a 9:45 al Dover, després acabem a Tortosa. La majoria d'edat de la PDE també es vol traslladar a les xarxes socials amb una campanya que anirà acompanyada d'una cançó de Josep Bordes, de Pepet i Marieta, i una nova imatge gràfica. Ha sigut crear un personatge que tingui vida, que es vagi manejant, que com tots els anys portem 18 anys i la idea és que ens hem anat movent molt, i la idea és que aquest logotip, també els diferents personatges, ens aniran acompanyant al llarg de l'any en les diferents accions que duguéssim a terme per a celebrar el 18è aniversari de la PDE. De fet, els 18 anys del moviment antitransvasista volen homenatjar la generació que ha acompanyat la lluita. La defensa del riu i la consciència col·lectiva ebrenca es posaran de relleu en el projecte Generació, lo riu és vida, una coproducció de Canal Terres de l'Ebre ideada pels joves Núria Caro i Àlex de la Guia. El projecte naix inicialment en un llibre. A poc a poc la Plataforma en Defensa de l'Ebre també s'ha fet partícip aquest projecte que tenien l'Àlex i la Núria. I bueno, també, en aquest cas, Canal Terres de l'Ebre també se l'ha fet seu. I bueno, amb aquests 13 programes que explicaran els 18 anys de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, però també els 18 anys de tota una generació que s'ha implicat en altres lluites, com el Castor, la lluita antiòlica, el contra el cementiri nuclear. D'alguna manera entenem que serà un repàs històric en aquests 18 anys de mobilització social que ha hagut al territori. Els actes de celebració també portaran una exposició itinerant i un concert amb posta entorn el Dia Mundial de l'Aigua. La PDE ha impulsat una campanya de micromecenatge per finançar el programa d'activitats.